La zona blava de Vinaròs ha rebaixat el seu preu mínim als 15 cèntims pel primer 15 minuts després de l'acord entre l'Ajuntament Vinarocenc i l'empresa concessionària del servei Pava Park. La regidora de Governació, Mar Medina, ha explicat que l'Ajuntament ve sempre pels interessos dels vinarosencs i per treballar aquests temes que des de la ciutadania ens fan arribar. I això era una petició que ens traslladaren i en la conversació amb l'empresa s'ha decidit implantar remarca Medina. La rebaixa del 50% en el primer quart d'hora s'engloba dins del recolzament al comerç local que impulsa l'Ajuntament de Vinaròs i des de fa unes setmanes permetix disfrutar gratis de 30 minuts en l'aparcament subterrani del passeig marítim als que realitzen les seues compres en els comerços adherits a la campanya. Medina ha recordat que Vinaròs disposa de la zona blava més barata de la província de Castelló i això suposa un impuls addicional per al comerç de qualitat i proximitat que té Vinaròs.